aquests dies, és clar, què passa? Que amb el decret de tancament de bars i restaurants, els bars i restaurants estan tancats. Ens trobem a la via pública, que hi ha molt pocs serveis públics, per tant, sí que n'hi ha alguns i, a més, no es coneixen. Potser s'haurien de senyalitzar i de fer pedagogia també en aquest sentit, però hi ha gent que ho passa molt malament aquests dies, no? Bueno, tenim el lavabo dels lavabos que hi ha a la plaça Mercat, però potser no estan senyalitzats a l'exterior. Tenim els lavabos que hi ha a l'aparcament del Firalet, però tampoc estan senyalitzats a l'exterior. Bueno, i pocs més, eh? I per tant, sí que aquest és un dèficit que tenim, que ara ho veiem, doncs, que en el dia a dia doncs, molta gent que ha d'anar al lavabo que no pot perquè no troba cap lloc per anar-hi. També pregaríem, doncs, en aquest sentit, poder fer algunes actuacions. És un tema que me l'apunto per mirar a veure com podem abordar aquesta situació de pandèmia no duri més. Això amb el tancament de bars i restaurants s'ha vist agreujat. La gent no sap, la majoria de gent no sap que pot utilitzar el lavabo de l'hospici, el de l'aparcament del Firalet, el de l'Ajuntament, el de tots els llocs públics. En definitiva, molta gent estava més acostumats a entrar en un bar, demanar una aigua, una Coca-Cola i anar al lavabo, i això, doncs sí, és una cosa que a mi també m'ha arribat ja des d'algun sector. Mirarem a veure si podem fer-hi alguna cosa, tot i que la millor cosa que es podria fer és que a partir de dilluns els bars i restaurants puguin obrir i, per tant, s'elimini aquest problema. Bé, en tot cas, ho mirarem a veure si tenim alguna solució a portar-hi.